Puedes encontrar una escapada romántica y muchas otras ofertas en ismayhotel.com, tu nuevo buscador de hoteles. Després d'ajornar la cita una setmana a causa de la pluja, avui el secretari autonòmic d'Infraestructures i Transport, Victoriano Sánchez Barcaiztegui, ha visitat Ontinyent per assistir a la prova de càrrega que s'ha portat a terme al pont del Pla de Sant Vicent, ubicat sobre el riu Clariano. Aquesta obra, llargament reivindicada pels veïns durant més de dues dècades i ja d'imminent inauguració, ha sigut executada per la Conselleria d'Infraestructures. Hoy hace buen tiempo y por lo tanto hemos podido hacer la prueba de carga. Ha dado un resultado completamente satisfactorio. Se está acabando en estos momentos los vanos que faltan y por lo tanto, a falta de pequeños remates, el puente está acabado. Calculamos que a lo largo del mes de diciembre podrá abrirse al tráfico y resolver uno de los problemas importantes que tenía Onteniente, que es la comunicación entre la zona norte y la zona sur del polígono industrial para que no haya problemas de entrada en la ciudad. Que donem un pas més en el objectiu d'assolir ese somni que moltes vegades pareixia allà, que era tindre el pont de Sant Vicent. Un somni que veu ara la realitat, però que és fruit de la constància, com he dit sempre, de moltes corporacions, de les corporacions que han hagut en este poble des dels últims aproximadament 20 anys. Ha sigut un treball també de l'Ajuntament el poder asfaltar el tramo que faltava i el poder en els propers dies ficar els arbres. I després crec que hi ha algo que també és molt positiu, que és que s'han complit els plaços establerts. És cert que ens hauria agradat ja tindre-lo obert, ho hem parlat en alguna ocasió, però no és menys cert que ningú esperàvem esta temporada d'aigües que en qualsevol cas permetrà igualment que abans que finalitzi l'any estiga este pont en funcionament. El pont comunicarà les carreteres CB81 i CB650, simplificant l'entrada i eixida als polígons industrials i en la ciutat. Aquesta és, per tant, una infraestructura important per a les empreses i transportistes, que veuran com el temps d'accés als polígons es disminueix, però també per als veïns, que veuran com el trànsit pesat desapareix dels seus carrers. Tota l'obra té un pressupost de 2,7 milions d'euros i està finançada a partir del Pla Confiança, que en total ha deixat a la capital de la Vall 8 milions d'euros. Han sido un total de 9 obras, de las cuales la Conselleria d'Infraestructura pues ha hecho 3. En el total de la comarca de la Vall d'Albaida, pues han sido en total 87 obras, de las cuales la mitad, poco menos de la mitad, han sido realizadas por la Conselleria d'Infraestructura por un importe total entre las 87 obras del orden de los 12.000 millones de las antiguas pesetas. Parece que si se habla en euros todo es más barato, pero la verdad es que hablando de las antiguas pesetas es una inversión muy importante. ¿Cree que es importante que desde la Generalitat Valenciana, desde el Gobierno Central, es continúa apostant per aquest tipus de plans d'inversió productiva? En l'anterior legislatura van ser 3 els plans d'inversió productiva que arribaren als ajuntaments, 2 per part del govern central, 1 per part de la Generalitat Valenciana. I això no sols va permetre que els ajuntaments pogueren solventar moltes dels nostres deutes històrics, per dir-ho d'alguna forma, pogueren millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans i ciutadanes, que és, al cap i a la fi, al que ens dediquem tots els que avui estem ací, sinó que a més va permetre generar treball en un moment especialment delicat per a tota l'economia. El pont inclou en total 9 pilastres de 16,5 metres d'alçada per poder salvar el profund barranc per on discorre el riu. Cadascuna d'elles pesa 50 tones. El pont disposa de 2 vies per cada sentit. El marge dret des de l'entrada pel futur hospital queda reservat al pas de vianants i l'esquerra en el carril bici, és a dir, s'estableix un ús per a cada part del pont. También urbano, pero industrial, que quedaba totalmente...